La jutgessa envia a presó els 7 detinguts per la mort violenta d'un jove a Roquetes. La víctima, de 26 anys, es va precipitar des d'un balcó després de patir una agressió per part d'un altre grup de joves. Els detinguts, que haurien pres part en l'assalt de la casa que ocupava el jove al centre de la població del Baix Ebre, ara se'ls investiga com a presumptes autors d'un delicte qualificat provisionalment d'assassinat. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia, és dilluns 10 de gener. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. Els alumnes han tornat aquest dilluns a les aules després de les festes de Nadal. Ho han fet de forma presencial, amb mascareta i amb alguns canvis respecte a les quarantenes, tal com va donar a conèixer la Comissió de Salut Pública aquest divendres. Una mesura que la directora territorial d'Ensenyament a l'Ebre, Montse Perelló, ha criticat per la manca de previsió del govern espanyol. Acaba Nadal i el comerç es prepara per a les rebaixes del mes de gener. Des d'aquest cap de setmana, als aparadors ja hi apareixen cartells amb descomptes, encara que moderats. Tot i això, s'espera poder augmentar el percentatge de rebaixes més endavant. Sant Antoni continua sent el tema de debat entre ajuntaments i organitzacions de la comarca dels Ports. Alguns pobles, com Castellfort, Villores, Palanques o Sorita, ja els han aplaçat, mentre que altres, com Vilafranca, Cinc Torres o Forcall, han fet amaniments aquest cap de setmana. La pandèmia obliga a ajornar el Carnaval de Vinaròs a finals d'abril. La comissió organitzadora ha decidit traslladar la seva 40a edició a la primavera del 23 d'abril al 9 de maig, confiant així que hagi disminuït la incidència. Els 7 detinguts presumptament relacionats amb la mort violenta d'un jove a Roquetes han estat enviats a presó provisional i sense fiança per part de la jutgessa de Tortosa. Se'ls imputa un presumpte delicte d'assassinat, encara que la investigació continua oberta i no es descarten més detencions. La jutgessa de Tortosa ha decretat l'ingrés a presó provisional i sense fiança per als 7 detinguts pel presumpte assassinat d'un home el passat dia 4 de gener a Roquetes. El jove, que es va precipitar des d'un habitatge de la localitat, presentava signes de violència. Per aquest motiu, efectius de l'àrea d'investigació criminal es van fer càrrec de les investigacions per aclarir les circumstàncies dels fets i així poder determinar si la víctima va caure ja ferida o la van empènyer. Fruit d'aquestes investigacions, es van detindre el dia 5 a 7 persones presumptament vinculades a la mort violenta del jove. La compareixença dels 7 detinguts es va fer sota fortes mesures de seguretat al voltant de l'edifici judicial, en un cas de gran complexitat per les circumstàncies i el nombre d'implicats. Ara, la jutge els ha enviat a presó provisional comunicada i sense fiança per un presumpte delicte d'assassinat, encara que la investigació continua oberta i no es descarten més detencions. Els alumnes han tornat a l'aula després de les festes nadalenques, però amb algunes diferències respecte al trimestre anterior. Les quarantenes només es faran en el cas que hi hagi més del 20% de la classe contagiada o més de 5 positius en una mateixa aula. Una mesura que la directora territorial d'Ensenyament veu amb bons ulls, però lamenta que hagi arribat a 2 dies de començar les classes. Punt i final a les festes nadalenques i retorna a l'aula, però en plena sisena onada per la Covid-19. Aquest dilluns els alumnes han tornat a l'escola de forma presencial, amb mascareta i incidint en la ventilació de les aules i el rentat de mans. Unes mesures a les que ja estan acostumats. Però un dels canvis en aquest retorn es troben les quarantenes. Només s'hauran de fer si hi ha més del 20% de la classe contagiada o més de 5 positius en una mateixa aula en un període igual o inferior a 7 dies. Així ho va donar a conèixer la Comissió de Salut Pública aquest divendres a la tarda. En aquest sentit, la directora territorial d'Ensenyament a l'Ebre, Montse Perelló, ha lamentat que la decisió s'hagi pres a 2 dies de la tornada a les aules. És la manca de previsió després de tants dies i de treure-ho el divendres i haver estat tot el cap de setmana sense tenir clar de quina manera ens afectava això, perquè nosaltres ja teníem tota la feina feta prèviament. La crítica hi és, evidentment.
Tot i això, però jo veu amb bons ulls aquesta mesura, que permetrà garantir una major presencialitat a classe. També valorat en positiu que realitzen testos d'antígens gratuïts quan hi hagi un positiu a l'aula. Ens estalviarem confinaments, no? Potser innecessaris moltes vegades, perquè sí que hem vist, no? Al llarg d'aquest any llarg ja d'anar fent aquests confinaments, que moltes vegades confinàvem 10 dies, 14 al començament, recordeu-ho, a xiquets que no desenvolupaven cap símptoma, que no es contagiaven, amb la qual cosa, bé, el que s'està primant ara, no, és que els alumnes, no, puguin fer un ensenyament més presencial. I també sabem que és molt més perjudicial amb molts infants o molts joves el confinament moltes vegades, no, que no poder assistir a classe. A l'Institut Escola El Temple el curs s'ha reprès sense incidències, però amb alumnes ja confinats. El director del centre, Marc Curtó, creu que les noves mesures són positives, però que caldrà veure com evoluciona la pandèmia. Esperem no tenir que confinar tants de grups i esperem sobretot això, que la presencialitat se pugui garantir. Jo crec que la mesura és positiva en aquest aspecte, però també té un risc, que és que no sabem com estarà evolucionant el virus dins de cada grup. Nosaltres ara, avui comencem. De moment, doncs, ja tenim famílies que ens han trucat, que els xiquets no vinien, perquè han donat positiu durant l'última setmana, que estan confinats, etc etc. Avui és cara gestió d'això, no? Hem tingut molts de casos al centre, en el primer trimestre n'hi ha hagut, però la majoria de grups bombolla ha sortit un cas, dos casos, màxim n'ha arribat a sortir tres, no, tampoc no n'han sortit molts. Suposo que, per tant, la mesura aquesta dels cinc casos té cert sentit. El director de l'Institut d'Escola també ha incidit en la importància que hi hagi una bona cobertura de les baixes el dia següent a que es comuniquin. A les Terres de l'Ebre, gairebé 2.800 infants d'entre 5 i 11 anys, el 27% de la població en aquesta franja d'edat, ja estan vacunats amb la primera dosi. El comerç arranca la campanya de rebaixes de 2022 amb un nombre de vendes moderat. Els establiments asseguren que els descomptes de després de Nadal convencen cada cop menys als consumidors per les despeses del mes de desembre. Acaba Nadal i el comerç ja ha arrencat la campanya de rebaixes del mes de gener que convencen cada cop menys als consumidors. Els comerços de Tortosa coincideixen que la gent no espera els descomptes de després de festes per comprar. Entre els motius hi ha la situació econòmica generada per la Covid o la despesa de la població durant el Nadal. Com han començat? Pues a veure, amb una miqueta fluixet. Més que res perquè ja hi ha hagut els gastos de Nadal i tot això, i la gent, pues, a banda és la cuesta d'enero, i la gent, pues, està una miqueta també esparadeta, però el moviment pel carrer n'hi ha hagut molt. La gent és que habitualment ja no espera res, perquè sincerament en tot això del Covid i...